forth along this road. All these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that we hide. Yeah, we walk as if we're told, not a single head held high. To the ones we've come to know, to the ones we'll lose in time. You give me yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Yours, I give you mine. You never wanted, you never wanted. I gave you yours, now give me mine. I never wanted it all. Benvinguts a El racó del lector, un podcast on parlem de lectura. Estem retransmitint en YouTube i Facebook, així que animem als nostres oients a que, si volen, ens deixen un comentari dient quin llibre estan llegint o quin llibre o lectura els agrada i volen recomanar-nos. Com el podcast va sobre lectura, ens trobem avui així en la biblioteca del Col·legi d'Educació Infantil i Primària Heretats de l'Alcúdia. I en aquest primer capítol de El racó del lector tenim a tres convidades de la classe de tercer B. Elles són Inés Martínez, Sara González i Roser Vendrell. Benvingudes a les tres. Inés, benvinguda. Gràcies. Com estàs, Inés? Molt bé. Sara, benvinguda, tu també, com estàs? Pues molt bé. I Roser, com estàs? Jo molt bé. Benvinguda, tu també. Avui veniu a parlar de tres llibres que heu llegit i aneu a explicar-nos un poquet de què van aquestes històries i també a recomanar-les als nostres oients. Comencem per tu, Inés. Quin llibre és el que has llegit? Pupi i el monstre de la vergüenza. Molt bé, i qui és l'autor o autora? María Méndez Ponté. I Inés, ens podries contar un poquet, fer un xicotet resum de la història? Claro. Rosie estaba invitada a una festa de carnestoltes, però com ella era nova en aquest poble, tenia molta vergonya. Però Pupi, el seu amic, li va ajudar a vèncer les seues pors i Pupi va anar en ella a la festa. Quan van anar, Rosie estava molt nerviosa i molt assustada per la vergonya. I entonces Pupi li va ajudar a que la seva vergonya se li anara, que tenia un monstre roig per dins, que era la vergonya. I Pupi va fer que se n'anara de vacacions. I així... Molt bé, molt interessant el teu llibre. Sara, tu també has llegit un llibre, com es diu el llibre? Isadora Munt. I qui és l'autor o autora del llibre? Arlet Muncaster. I ens podries dir, fer un xicotet resum de la història del llibre? Sí. Isadora Munt és la protagonista. I sa mare i son pare... sa mare és una hada i son pare és un vampir.
Un vampiro, molt bé. I li passen cosetes, li van passant cosetes a Sí, Isadora. y al final del llibre no puc contar-ho. Molt bé, molt bé. Clar que no. Els nostres oients que siguen els que descobrisquen el final. Roser, tu també avui ens has portat un llibre. El meu llibre es diu El doctor Slump. L'autora és Akira Toriyama i va estar fet en 1980. Molt bé. I de què va la història? És una xiqueta, un robot que va crear un científic i aquest robot es diu Arale i ella, com era nova, no tenia roba. Entonces, son pare van anar a comprar-li roba i tenía vergüenza de comprarles bragues. Se va a disfrazar de señora y van a ir a comprarles. Y van tornar a casa y se n'anaren a pegar un passejat i ja està, i se n'anaren a un bar. Molt bé, molt bé. Roser, veig que també has portat un ninotet que és la figura de la protagonista, Arale. Arale, i em sembla, crec recordar, que aquest còmic té també una sèrie de dibuixos animats. Sí, Sí. veritat? Esta autora també fa uns altres dibuixos animats. Molt bé, molt bé. Ara després parlarem de cada un de vostres llibres una altra vegada, parlarem dels personatges, ens contareu més cosetes del llibre i ara anem a passar un momentet a una secció anomenada Avui parlem amb, on una persona vindrà a parlar de la seva afició a la lectura, com començar, quins llibres li agrada llegir, val? Passem a Avui parlem amb. Avui parlem amb Esperanza García Morales. Esperanza, actualment estàs en el Servei d'Inclusió Educativa de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. També has estat en el Servei de Formació del Professorat. Has sigut professora d'Educació Secundària. Has participat en l'elaboració de la concreció curricular per a l'etapa d'educació primària, crec que també i secundària. Les relacions entre els elements del currículum, no? El document Pontassó, aquesta ferramenta que gastem els docents. També has elaborat materials per a alguna editorial i, a més, i és la raó per la qual volia fer-te aquesta entrevista o tindre aquesta xerrada, és perquè has sigut mestra. Fores mestre meua en el Col·legi La Vallivana de Picassent. I els records que tinc, com ja et vas comentar, un llistat gran de llibres per a llegir i que és un document que he guardat durant molts anys, sé que està per ahí en algun raconet amagat, no he aconseguit trobar-lo, però sé que està per ahí. I volia tindre l'oportunitat de poder parlar amb tu. Volia que fores la primera convidada al programa de El racó del lector. No sé si m'he deixat alguna cosa per ahí que hagis fet o voldries afegir alguna coseta. No, lo importante és que jo si estic així és perquè he sigut mestra teua. I a més he de dir que va ser el meu primer treball. La primera vegada que jo vaig treballar quan ja havia aprovat les oposicions de mestra, el primer destí que vaig tindre en expectativa de destí va ser això. O sigui que la primera classe que jo vaig tindre com a mestra va ser la vostra. Per tant, no sé, per mi és emocionant. Ara que ja vaig a jubilar-me, que un alumne meu se'n recorda de mi per una cosa que he fet com a mestra en la primera experiència que vaig tindre. M'alegre molt. Esperanza, la primera cosa, t'agrada llegir? Clar, m'agrada molt llegir. Jo sóc una gran lectora.
I d'on ve la teva afició? Has tingut, igual que jo, vas tindre el mon pare o vas tindre a tu com a models cap a la lectura, tu has tingut alguna influència? Sí, perquè mon pare també era un gran lector i després ma mare, quan ja nosaltres som 8 germans i ma mare, clar, estava molt ocupada per a poder llegir, però després ja, quan ja érem més majors, ella va reprendre la seva afició i llegia molt fins al final de la seva vida. I mon pare llegia molt i ma casa sempre estava plena de llibres. I els meus germans, alguns, també llegien. És un costum que tenim en la família. Ens agrada llegir a tots. A cada un li agrada una cosa diferent, però sí que valorem molt la lectura perquè l'hem vist en el dia a dia. Quins beneficis té la lectura en la persona? Sobretot és que te fa descobrir coses i també ordenar el teu pensament i enriquir-lo, la reflexió en tu mateixa, però també ajuda molt a desenvolupar les habilitats que són bàsiques, no només per a lo acadèmic o lo escolar, sinó per a trobar feina, el comprendre bé i saber expressar-te bé per escrit o el expressar-te bé oralment i comprendre bé el que sents. I això la lectura te'l desenvolupa. Però a més, si compartisses en persones que estan llegint la mateixa lectura a la vegada que tu i parleu del llibre, que jo parlo molt en les meves amigues i en els meus amics dels llibres, això fa que tu desenvolupes molt les teves habilitats lingüístiques, que són bàsiques fins per a trobar feina i també per a relacionar-te amb tu mateixa i amb els altres. Per ajudar als alumnes o als xiquets i xiquetes per a millorar o per a iniciar-se en el món de la lectura, què es pot fer des de casa? Què poden fer els pares, les mares? Llegir-les en un principi, que és tindre el temps per a poder llegir-les encara que sigui un ratet quan són xicotets. I després compartir lectures i parlar de les lectures que estàs llegint en grup. És com en l'escola que es poden fer lectures dialògiques, per exemple, en què estan els xiquets llegint el mateix llibre i comenten en unes regles el que han comprès de la lectura i el compartir-se. I aquesta activitat desenvolupa no només habilitats lingüístiques, sinó també un pensament sobre valors, sobre ètica o sobre temes que són importants que se reflexionen en grup. Entonces, jo crec que en casa és llegir-les i compartir lectures. I sobre les tertúlies literàries en classe, em dóna la sensació que n'hi ha una certa dificultat, no?, a l'hora de triar una lectura adequada, no només per la dificultat pròpia de la lectura, sinó també per el gust, els gustos diferents que tenen els alumnes. Això com se pot, d'alguna manera... La meva experiència de les tertúlies ha sigut tertúlies dialògiques, no literàries. Dialògiques que tenen unes característiques concretes i fent les lectures dialògiques en els pares de l'institut i després fent lectures dialògiques entre pares i fills. I és de veres que triar el llibre no és fàcil, però n'hi ha unes pautes. Quan és una tertúlia dialògica ha de ser un clàssic, ho saps? El que és un clàssic no està tan clar, però i és perquè aquests llibres, si són clàssics, tenen uns valors a més que són universals i que no se'n van. I per tant estan reflexionant sobre una lectura però també sobre els valors universals, diguem, d'alguna manera, i això és el tema.
es poden fer lectures literàries de lo que vulguis. Ara, que li interessa a tot el món, normalment s'aprofita que siguen clàssics que de veres poden enamorar a tot el món, no? No sé, el llistat que jo te vaig fer a tu, que tu me digues, tots eren clàssics. Jo no sabia res en aquest moment de lectures dialògiques ni de res, Ara, quan me vas fer la pregunta de què podia llegir i jo te vaig fer un llistat, jo em vaig anar als clàssics que n'hi havia a ma casa i les coses que jo me'n recordava que m'havien emocionat moltíssim i vaig eren clàssics. Pues a lo millor començant per ahí, en alguns que són super importants, preguntant a la gent que tu coneixes, que són bons lectors, què llibres llegien quan eren adolescents que les donaren una vitalitat i una visió del món diferent i que les van emocionar. I veuràs tu com te trobes en la Isla del Tesoro, per a que participe tot el món, hi ha aquestes lectures que també puguen estar adaptades que siguin accessibles per a xiques que tenen més dificultats, perquè n'hi ha molts llibres que sí que són lectures universals que estan adaptades al format de lectura fàcil per a que persones que tenen dificultats per entendre, siguin estrangers o xiquets en dificultats d'aprenentatge o inclús altres tipus de dificultats, puguen accedir al contingut del mateix llibre i puguen participar en les tertúlies literàries sense tantes dificultats. Doncs, Esperanza, una última pregunta. Bueno, dos últimes preguntes. La primera, tens temps per a llegir? Pues no sempre tinc temps, ¿vale? Jo llegeixo molt perquè llegeixo molt de la meva feina. Jo estic sempre llegint i no precisament llibres, ara llegeixo molt per internet i jo llegeixo tots els dies perquè també per a mi la lectura és una font d'aprenentatge incomparable. Però també m'agrada molt llegir literatura o assaig, perquè jo sí que llegeixo assaig, perquè m'agrada, Doncs, per exemple, te podria els llibres que tinc preparats per a quan tinga temps, que sí que tinc normalment, per a llegir-me, que encara no les he començat. Una és El infinito en un junco, de Irene Vallejo, que es un premio de ensayo precisamente sobre el invento de los libros en el mundo antiguo. Es un bestseller, Es un ensayo que lo está leyendo, tiene muchas reediciones. O, por ejemplo, uno de Haruki Murakami, que es sobre la música. Es una conversación entre dos personas sobre la música clásica y luego el jazz. Y es literatura sobre música. Y luego me vais a comprar uno de José Antonio Marina, que és un autor que a mi m'agrada molt, que és un filòsofo que ha tret una història visual de la intel·ligència. Com jo soc psicòloga, soc mestra, soc orientadora, doncs dic de les coses que m'interessen. Una última coseta, Esperanza. Quin llibre recomanaries, així, uno que te vinga al cap als nostres oients? Pues el llibre de Matilda, de Roald Dahl, per exemple. És un llibre molt bonic i molt divertit i té ahí una metàfora interessant. I me l'he llegit fa poc, perquè jo no havia llegit el llibre, havia vist la pel·lícula, però tenia ganes de llegir el llibre. I el vaig llegir en el mes de novembre, perquè me'l vaig comprar per a mi, Doncs, Esperanza, moltíssimes gràcies per haver acceptat la invitació. Com havia dit abans, tenia moltíssimes ganes de poder parlar amb tu i des d'ací donar-te les gràcies per aquella llavor que vas deixar no només en el meu cap, sinó també ahí en el cor i que al final ha sigut important no només per a la meva afició cap a la lectura, sinó també com a una part de la meva formació com a persona. Pues gràcies per recordar-te de mi,
perquè no va ser un acte de bona mestra, perquè jo no era mestra encara, va ser la meva primera oportunitat, sinó que me preguntares a una lectora i a una persona que li agrada molt la lectura i per això va poder ser aquest intercanvi, Entonces, que te'n recordes de mi, que m'hagis cridat, per això pues, m'emociona molt i estic molt contenta de participar. Jo te vas dir que sí, te vas preguntar, i tu? Qui t'ha dit que participe jo? I no m'esperava la resposta que me donares, de fet, però me fa molta il·lusió. I és una bona manera de, ara que vaig a jubilar-me prompte, de saber que, vamos, alguna cosa bona vaig fer quasi des del principi. Moltíssimes gràcies i que vagi tot molt bé. Moltíssimes gràcies a tu. Un bes molt gran. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A mi m'agrada llegir. A nosaltres ens agrada llegir. El racó del lector, un podcast on parlem sobre lectura. Estem una altra vegada així en la biblioteca del Col·legi Heretats i ens acompanyen Inés Martínez, Sara González i Roser Vendrell, que han vingut a parlar-nos d'uns llibres que ens van a recomanar. Inés, tu has llegit Pupi i el monstre de la vergüenza. Pupi i el monstre de la vergüenza, Sara, Isadora Munn. i Roser, El doctor Slump. el doctor Slump. Molt bé, anem a parlar dels personatges que apareixen en els vostres contes o en històries que heu llegit. Inés, qui és el personatge principal o els personatges principals de la teva història? Pues Pupi, Pupi y el monstruo de la vergüenza. Pupi i el Y monstre de la Rosie. vergüenza? Y Rosie. I Rosie, molt bé. Què pots dir-nos d'aquests personatges? Com són? Pues Pupi es de una otra galaxia, de la galaxia de Blaus. Y Rosie viu en sa mare i pues s'ha mudat a un altre poble. Però són amigues? Són... Pupi i Rosie són amics. Quins altres personatges apareixen? Sols n'hi ha un altre personatge que li diuen Virgència. I d'aquests personatges, quin és el que més t'ha agradat? Rosie. I per què? Pues perquè és tipo la protagonista i és la que se lleva la vergonya. I Sara, en el cas d'Isadora Munn, supose, o qui és la protagonista principal? Isadora Munn, efectivament, m'ho imaginava. Apareixen alguns altres personatges així importants? Sí. Sa mare, son pare i Pinky. Molt bé. El seu millor amic, un peluche. Un peluche, molt bé. I de tots aquests personatges, o de tots els que apareixen en el llibre, quin és el que més t'ha agradat? Isadora Munn i Pinky. Molt bé. I per què? Perquè els dos junts viven moltes aventures, coneixen a una sirena i molta fantasia. I Roser, el teu llibre, el doctor Slump, a part d'Arale, que és la protagonista, Sí. quins altres personatges? En realitat no n'hi ha sols una protagonista. Molt És bé. que el doctor Slump també és el protagonista. Pues també apareix Akane, una amiga, Pisuke, un amic xicotet, i Taro i les Gachan. Taro també és un amic i les Gachan és que les coneixen molt més després. I quin és el personatge que més t'ha agradat, Roser? A mi els que més m'han agradat han sigut les Gachans i Arale. A part de que són molt gracioses, també són molt fortes i són molt llistes. Primer volia preguntar-vos, a vosaltres us agrada llegir? Sí. A mi m'encanta, me reencanta, jo me puc llegir mis llibres. Molt bé, això està molt bé. Home, I en quin moment del dia us agrada llegir més? Per la vesprada. si no n'hi ha deure i ara acaba, sempre acaba ràpid i no tinc un llibre per llegir-me. Molt bé, i tu, Roser? Jo sobretot per la nit. Molt bé, abans de dormir està molt bé. Si a vegades pues, també agarro un llibre i tot.
Jo a vegades ho faig per la nit i a vegades per la vesprada. Però normalment ho faig per la vesprada. I jo de normal també. Pel matí també m'agrada llegir. Molt bé. Sara, alguna coseta? Que a mi m'agrada molt llegir, però antes no m'agradava. O sea, que ara me reencanta. Se m'ha oblidat preguntar-vos una coseta sobre aquests personatges. M'heu dit els qui més vos agradaven, val? A cada una de vosaltres, però volia preguntar-vos una cosa. Heu après alguna coseta d'aquests personatges? Sí. Inés, què has après? Jo presa no tindré tanta vergonya, perquè la vergonya cria ronya. Bueno, una dita molt bona. Sara, tu què has après dels Pues que personatges? a mi sempre m'agrada la màgia, però me dono compte que encara que no n'hi hagi, la vida és com si tu estigués passant-ho bé i moltes aventures, tu te'n vas de càmping, tu vas de no sé què. Efectivament, Sara, la vida està plena d'aventures. Roser, què és el que has après tu del doctor Jo Slum i d'Arale? I dels altres personatges? Les xiquetes i els xiquets poden ser iguals. Encara que siguin xiquetes, també poden tindre molta força i els xiquets també se poden vestir d'altra manera. Vos ha agradat la història, aquestes històries que heu llegit? molt. Si a mi m'ho preguntes, m'encanta. T'encanta, molt bé. Jo, pues, llegint m'ho he passat molt bé. Ja, és millor. És com M'he si... vist molt i m'ho he passat Ja, superbé. és que és com si tu estàs llegint un llibre i és com si tu estàs en el llibre. Tu eres la protagonista. Anava a dir-ho, és com si estigués en el llibre. Efectivament, Inés, tu també penses el mateix? Sí. I Mireu, llegint se descobreixen moltíssimes coses. Ja, Tens molta raó. sí, teniu... encara Digues. i encara que no siga veritat lo del llibre, quan tu estàs llegint i te pareix que estàs en el llibre, tu mateix estàs vivint la història. Els llibres ensenyen molt, a part dels mòbils i tot això, els llibres ensenyen més que això. Te poden ensenyar a fer alguna cosa, paraules, Vols com els diccionaris. Els diccionaris t'ensenyen moltes coses. El significat de les paraules i moltes coses més. Jo l'altre dia vaig mirar el diccionari. Ja, i mentre que pots llegir si no te surt una paraula, busca la És que vaig buscar una paraula que no l'entenia. Molt bé, i mireu, ja per acabar, m'agradaria que vosaltres recomanareu el vostre llibre i per què penseu que a la gent li agradarà. Inés, com és el Pues a mi m'ha agradat molt perquè és com la vida t'ensenya. I la recomano perquè és molt fantàstic. Molt bé. Sara? Jo recomano Isadora Mono perquè va sobre molta fantasia i és com si estigueres tu divertint-te i després tu te sents un poc diferent als demés, però al final tu encaixes en algun lloc. Roser? Jo vos recomano este llibre que si el llegiu, a voltes també podeu tancar els ulls i imaginar-vos que esteu vivint el llibre. Que la persona que està vivint aquesta aventura també ho està vivint i se ho està passant superbé. I pues, jo vos recomano este llibre perquè és molt graciós i ensenya moltes coses. Moltes gràcies a les tres per haver vingut. Inés, Sara, Roser, encantat d'haver-vos tingut així en el primer programa del racó del lector. Fins una altra. I als nostres oients podeu deixar els comentaris que vulgueu tant en el Facebook com en YouTube fent les vostres recomanacions lectores. Fins demà. Bueno, no, fins demà no. Fins el proper programa. Moltes gràcies. Adeu!
these stops we just go by, to the faces that we know, to the faces that